L'any 1997, Estats Units intentava convèncer els seus aliats europeus del perill que representava Saddam Hussein. Eixe mateix any, després d'haver pres part en l'esquadra especial de la darrera capitania, Raúl Bou Valor era anomenat primer tro de l'entitat sense que hi haguera a la vista cap càrrec que celebrar ni cap efemèride especial. Durant uns anys, els asturianos van poder respirar alleugerits, especialment quan el 1998 van acabar de pagar el local que en altre temps a punt va estar de costar-los la vida, però que ara contribuïa al seu creixement. La Filà últimament ha crescut molt, però no perquè hagi vingut molta gent de fora, sinó perquè els xicons s'han fet majors, avui en dia són homes, part de la meva directiva és ha conegut jo molts xicotets, avui en dia formen part del pilar de la Filà, que és la junta directiva, i són persones que avui en dia, de passar, jo recorde l'any que vam baixar del local vell al nou no plegàvem a 60, jo tenia el 50 i algun número. Avui en dia tinc el 22 i la Filà som 123 exactament igual, concretament en guany de fulla. O sigui, què vol dir? Pues que la Filà ha pegat una evolució, jo crec que molt favorable, i una Filà de futur, perquè és una Filà molt jove, molt jove. Esta etapa d'estabilitat econòmica i social va contribuir al sanejament dels comptes, a l'augment de socis i festers i va permetre que la Filà tinguera temps per mirar al darrere, cap a la seva història, amb la finalitat de retre homenatge a algunes de les persones que han sigut figures claus de l'entitat. Un d'estos primers reconeixements va ser a la viuda de Gonzalo Ferre, l'alferes de l'any 68, i un altre a José Bordera Llàcer, l'alferes i capità de començaments del segle XX, un dels personatges més emblemàtics dels asturianos. L'homenatge es va materialitzar en un dels seus nets, José Luis Córcoles Bordera, i va comptar amb la presència de nombrosos familiars. Amb el canvi de segle, altres dos pilars de l'entitat, Juan Jover i Rafael Pascual, van rebre de tots els asturianos l'estima i el respecte que mereixen per la seva fidelitat al llarg de 50 anys ininterrompudament en la creueta. Després dels homenatges, i sense cap fita important en l'horitzó, els asturianos van tornar a dedicar-se a una de les seues aficions favorites, la modificació del disseny oficial. En l'any 2000 van canviar el calçat. Era una sandàlia oberta i l'han feta una espècie de botín, guardant sempre la línia, el color i l'estètica de l'anterior, i crec que resulta prou bé i és molt més còmoda, sobretot el diastrons, perquè el diastrons reguen pel perill de la pólvora, entonces a l'anar en sandàlia sempre ens banyaven els peus, i a instàncies de moltíssima gent van fer un boceto, el vam aprovar en l'assemblea, vam presentar al casal, ens el van aprovar, i és el que actualment estem gastant. L'any 2002, a més de rebre el segon premi d'olla de la història de la Filà, un nou membre dels asturianos tornava a ocupar un dels papers protagonistes de la festa, el xiquet Jorge Martínez Blanes, escollit sergent infantil moro. Adaptant-se als temps que corren, la Filà va ser una de les primeres en traure al carrer un vestit específic de dama asturiana. Este any passat, l'any 2003, vam estrenar oficialment el traje de dama asturiana, que no és ni més ni menys que el que teníem des de l'any 76. L'únic que passa que aquest traje estava molt en desús i no va pegar molt la gent. O sigui, procurant adaptar-se a les circumstàncies del temps, vam intentar fer un traje que acompanyi a l'entrar, perquè les nostres dones puguen també vestir-se sense ningú gravamen, i el traje, enguany va eixir al carrer i crec que va ser de l'aprovació de tot el públic, que crec que va quedar molt bé. 2004 torna a ser un any important per als asturianos amb la celebració d'una nova esquadra del mig, un compromís que exigís un parèntesi de reflexió. I m'agradaria que este documental servirà d'homenatge
a totes les juntes directives anteriors i a totes les persones de l'assemblea de la fila Asturianos que han contribuït a que la creueta siga una gran fila. Una gran fila que mira el futur amb optimisme, perquè els asturianos estan ben segurs que junts aconseguiran superar els nous compromisos amb el mateix èxit, com ho han sabut fer al llarg dels seus més de 150 anys d'història. Fins als 18 anys no vaig eixir de festes perquè mon pare també deia que si vols eixir a festes t'has de guanyar el jornal d'home. En aquell temps valia la fulla 125 pessetes i teníem vermuts pagats, esmorzars, com ha canviat la vida. Sobre el primer acte que m'ha resultat a mi, sobre 115, 110, de 110 a 120 pessetes. El traje complet sé que em va costar 9.000 pessetes, des d'aquell entonces. I recorde que la fulla estava sobre les 20.000 pessetes, no recorde. Allí no havia conserges mai, sempre estàvem una volta no dia, ai, mira, anem a fer això, veieu, feu taretes. S'enjuntàvem allí totes les dones i tot, i teníem un ambient molt bo a la fila. Sempre estàvem allí menjant totes les festes. En aquell temps la fila eren molt poquets, eren prou menys que ara. Era una cosa més de germanor, s'enjuntaven molt en les dones. Allí quan van creuar amb nosaltres, pues, no sé, érem una vintena pràcticament de festers, perquè estava l'Àguila, bueno, Juan Jover, estava Ferre, estava Francisco Borrell, Mauro Sanz Ferrandis, Paco Caràs, el cunyat, un home que venia de Salamanca, estava Felino, estava Guinea, estava Francisco Miroa, estava Miro Reig, el dels trens, Germán Bou, que va crevar en companyia meua, José Iborra, que va crevar en companyia meua, i jo. I que això pràcticament eren els que componien la festa més que res. Nosaltres, per iniciació, més que res meua, i apoyats per els altres amics, pues un any fem un palanquí, fem un carrer de xàmbit, que el carrer de xàmbit va ser una meravella, perquè, tinc que dir la veritat, va ser una meravella, perquè el carrer de xàmbit convidàvem a tots i tot va ser bonic.